Preparats per l'aventura? Qui és el nen que viatja en el temps? Esquí, Enigma i el museu secret. Quins herois ens hi trobarem? A Xavi, Enigma i el museu secret. Els nens i nenes que ara ho són, demà podrien canviar el món. A Xavi, Enigma i el museu secret. El Fro, la Lladilla i el museu secret. La doctora Lumi i el museu secret. A Xavi, Enigma i el museu secret. Xxxt!